Joan Baptista Beltrán Reverter i Julio Allepuz Querol han presentat el llibre El paper moneda a la comarca del Montsià durant la Guerra Civil 1936-1939 a la Biblioteca Pública Trinitari Fabregat d'Alcanar, on també es pot visitar l'exposició temporal que mostra totes les emissions i els elements més significatius que podem trobar al llibre. El nostre company Joaquim Buch va assistir a la presentació i va conversar amb els autors del llibre i de l'exposició. La Biblioteca Pública Trinitari Fabregat d'Alcanar, en motiu de la celebració de Sant Jordi, ha presentat un llibre, en concret el llibre El paper moneda a la comarca del Montsià durant la Guerra Civil. Són els seus autors Joan Baptista Beltrán Reverter, que és d'aquí Alcanar, i Julio Allepuz Querol, de la Sénia. Els tenim aquí en nosaltres per a parlar una mica de l'exposició i del llibre. Expliqueu-nos primer que res com sorgeix la idea de fer aquest projecte. Bé, ja fa uns quants anys vam participar, Julio com jo, en un projecte també similar, en el paper moneda, la confecció d'un llibre de paper moneda a la Terra Alta. Allò ens va donar peu, després de l'experiència, vam pensar que potser ja aniria bé també fer un llibre sobre el paper moneda a la comarca del Montsià. I és aquí com vam començar a treballar, tot i que després aquest projecte es va quedar en un calaix i no fa un any passat, aprofitant que es complien els 80 anys de la creació de les comarques aquí, de la divisió territorial en comarques aquí a Catalunya, vam pensar que era potser el moment adient per a publicar el llibre tot aprofitant aquesta commemoració. I és així com el dia 4 de desembre de l'any passat se va presentar oficialment i institucionalment el llibre a la seu del Consell Comarcal del Montsià a Amposta. Julio, com vos heu distribuït la feina, els dos? La feina és molt fàcil. Ell és l'ànima, ell té la idea, ell és el pare de la criatura. Jo sóc el col·laborador d'alguna forma necessari per a vestir. Ell és el pintor capital quadro i jo sóc el que ha fet el marc, perquè ens entenguem. Ens han complementat perquè ell sense jo quedava coix i jo sense ell no ho hauria fet. Perquè representa un esforç que ha fet l'amic Baptista molt gran de buscar documentació, que d'acord que està en internet o que està tota la red, però representa treballar-ho, fer-ho, però, clar, a part d'això, hi ha que vestir-ho, hi ha que posar-ho bonic. Això és com si solament féssim la presentació del llibre i solament poséssim a l'exposició els bitllets del Montsià. Un espai així. I així, per les dues cares, n'hi hauria prou. No, hi ha que vestir-ho, hi ha que fer... Exacte. Per tant, la idea va ser originària d'ell i jo he sigut el col·laborador per al projecte. Quina estructura té el llibre? Què trobarem en aquestes pàgines del llibre del paper moneda a la comarca del Montsià? Bé, el llibre comença en el que tu molt bé també has dit abans, el que es tracta és de contextualitzar les emissions en el moment, en la situació política i convulsa que es vivia en aquells anys de guerra civil aquí a les nostres comarques. El que fem és descriure el paper moneda que es va emetre a cada municipi, fent una introducció en la composició dels ajuntaments, respectius ajuntaments que teníem en aquells dies. En alguns pobles han tingut dificultats per la destrucció que va haver-hi dels arxius. Després ja es passa a descriure la mateixa aprovació, alguns ajuntaments la tenim, l'aprovació de les emissions per cada ajuntament, i després també surten els vals moneda que van emetre els principals sindicats, la UGT i la CNT principalment, i després també els vals moneda, i aquests són casos curiosos perquè és bonic també mostrar-ho i pensàvem que era necessari, els vals que van emetre els comerços locals d'alguns municipis, no tots, però, per exemple, aquí al Alcanar tenim un val moneda, que sabem, un val moneda del barri esquerre de les cases. I d'alguns ajuntaments també, no tots els pobles tenen vals moneda emesos per comerços, almenys nosaltres pensem, no els coneixem tots, però els que sí sabem és que els bitllets els tenim tots aquí i que a més els podrem veure en l'exposició. Julio, parlem una mica de l'exposició. Què es pot veure? L'exposició és, si algú vol tindre la curiositat, perquè al final tota exposició és una curiositat, però hi tindre una miqueta de temps, pot disfrutar, perquè a part de veure els bitllets, per exemple, se pot veure l'ofici que Santa Bàrbara va emetre a tots els altres ajuntaments de Catalunya dient-li que ha canviat el nom per Planes de Montsià. Allí hi ha un original. Es poden veure, precisament a les Planes del Montsià, bitllets en numeració zeros, en varietats de firmes. Es poden veure, diríem, el paquet principal que està reflexat al llibre.
Després, un complement són els famosos emprèstits Pau Clarís, que els va fer el president Macià, o Francesc Macià, no era president, per recaudar fondos per envair Catalunya i lliurar-la d'Espanya. Pues aquí, per exemple, tenim la sort de veure el de 25 pessetes, el de 500 pessetes i el de 1.000 pessetes. En falta un, però n'hi ha 3 originals. Podem veure els bitllets emesos per la Generalitat, podem veure els de 2,50, 5 i 10 pessetes, però no solament els bitllets corrents que corrien, sinó numeració zeros, numeració vermella, paper cartó, fotolits de la impremta de com es feien els bitllets. A part de la Generalitat se pot veure, és que és extensa, es poden veure les emissions que estava preparant la Generalitat de 25 pessetes, 50, 500 i 1.000 pessetes, que preparava bitllets perquè es pensava que alcançaria l'autonomia econòmica i es preparaven ja bitllets. Inclús, si algun curiós vol veure, jo porto una planxa original d'un d'aquests bitllets de 1.000 pessetes. S'ha salvat, va sortir una vegada al mercat i vaig poder-lo aconseguir. Es poden veure alguns bitllets emesos per la República per acabar d'enganyar a la gent del poble, que eren certificats de plata. Els certificats de plata eren de 5 pessetes i 10 pessetes per replegar tots els duros de plata que tenien els particulars. En la promesa de que farien, allò eren símbols monàrquics, i farien uns altres en símbols republicans, que no es van arribar a fer mai. Va ser un engany. Molta història i també moltes anècdotes més que es poden trobar al llibre i a l'exposició. Joan, recordem una mica on està i fins quan se pot veure. Sí, l'exposició està ubicada aquí a la Biblioteca Trinitari Fabregat. Estarà oberta aquí durant uns quants dies, me penso que estarà tota la setmana que ve completa i està a primers de maig, me penso, i després no res, el llibre però estarà a la venda, crec que la llibreria Botiga Paper de Ramon Martí el té a la venda, i bueno, aprofitar per dir que no deixa de ser un bon regal per este Sant Jordi, no?